per al ciutadellenc Sant Joan enguany serà molt diferent. Una de les seves icones, el flabioler Sebastià Salor, no sortirà després de gairebé 3 dècades fent-ho de manera ininterrompuda, en concret des de l'any 1990. El notificador municipal estarà de baixa de manera temporal per motius de salut durant aquest estiu, coincidint amb les festes de Sant Joan. Així les coses, el successor designat ha estat Juan Luis Alabert, qui substitueix en Sebastià el 24 de matí. Enguany, ell serà qui arribarà amb la somera i farà el primer toc de flabiol el diumenge d'Esbé i el dissabte de Sant Joan. Ara només manca designar qui substituirà en Juan o el dia de Sant Joan de matí. Una decisió que es prendrà la setmana que ve en el sí de l'Ajuntament de Ciutadella. Però aquesta parada obligatòria de Sebastià és temporal. L'any que ve fia reincorporar-se per seguir replegant amb la seva tonada personal cavalls i il·lusió santjoanera pels carrerons antics de Ciutadella.